L'Aula de Teatre de la Universitat Rovira i Virgili celebrarà els seus 25 anys d'existència oferint la possibilitat de participar de l'activitat teatral a d'altres col·lectius externs a la universitat. Ho farà creant un ajut per la producció i desenvolupament de projectes teatrals que inclourà l'assessorament dels professionals de l'aula i la cessió dels espais que utilitza, com és el cas del Camp de Mar, per desenvolupar l'activitat. L'aula premiarà anualment un dels projectes que es presentin. La primera convocatòria es tancarà el 30 de juny. L'objectiu bàsic i fonamental és crear un espai o donar espai perquè col·lectius puguin accedir a la feina, als assajos, donar un suport tècnic, donar un suport artístic, donar un suport econòmic també de 1.000 euros a cada projecte, i després també hem arribat a una col·laboració, a un acord amb la Sala Trono d'aquí Tarragona, i els projectes aquests estarien presentats dins de la programació de la Sala Trono. A banda del nou ajut, la celebració del 25è aniversari també contempla la celebració d'unes jornades formatives adreçades especialment a professionals i docents que tindran lloc els dissabtes 1 i 8 de juny. Estan organitzades en col·laboració amb el Departament, amb la Facultat de Pedagogia, Psicologia i Ciències de l'Educació, i perquè penso que és necessari obrir un camp fixe de lo que és el teatre en la part formativa, i estic pensant en professors, estic pensant de primària, de secundària, estic pensant en gent que treballa al fet social, a totes les aquestes. Llavors, és un inici també d'una altra eina important, que és un laboratori permanent d'educació i llenguatge escènic. La commemoració continuarà també amb més jornades teatrals, en aquest cas ja el mes de novembre. Anualment, una cinquantena d'alumnes participen de les activitats programades per l'Aula de Teatre de la URB. Es calcula que al llarg dels 25 anys d'història de l'aula han participat d'aquesta unes 1.500 persones.